Hola, bon dia a totes i tots. Estem ací a Ràdio Mirambó. A la secció Converses fora de classe. Converses fora de classe són entrevistes que fem a la gent del poble i amb la gent de l'àmbit cultural i social. Nosaltres som Daniela, Jordi i jo, Ulises, de la classe de 5è. Avui entrevistarem a Triana Ruano Guardiola, de la classe de 3è. Triana és gimnasta de l'especialitat de gimnàsia rítmica, un esport conegut per combinar el ball i l'exercici físic amb una gran flexibilitat. Bon dia, Triana. Com estàs? Bé, gràcies per invitar-me. Nosaltres estem encantats de tindre't ací, a Ràdio Mirambó, a Converses fora de classe. Per començar, com explicaries el que és la gimnàsia rítmica? És un esport que combina moviments de dansa amb acrobàcies. Com i quan vas començar aquest esport? Vaig començar en 2021 amb 5 anys. Ma mare em va preguntar què volia fer i jo li vaig dir que gimnàsia rítmica. Quin material utilitzes? Utilitzo molt de material, blocs, gomes, cintes, corda i molt més. Quin és el teu ball preferit? El nou d'este any. I quin ha sigut el ball més difícil per a tu? El que estic preparant per a este any. Quins premis has guanyat? En 2023, en abril, vaig quedar tercera a Espanya i este any tercera d'Espanya i després, en absolut, primera d'Espanya. Entre provincials i autonòmic tinc més de 35 medalles. Quines ciutats i pobles has visitat? Bilbao, Pamplona, Saragossa, Mallorca, Almoradí, Manises i molt més. Sabem que Saragossa va ser molt important per a tu. Per què? Perquè vaig quedar primera a Espanya en absolut. Com ha canviat la teua vida amb la gimnàsia? Tinc molt poc temps per a jugar o fer deures. És difícil portar l'escola i la gimnàsia alhora? Un poc, sí. Quantes hores li dediques a la setmana? 4 hores diaris, 4 dies a la setmana i quan competix 5 o 6 dies. Bé, Triana, moltes gràcies per vindre a Converses fora de classe. Fins ací l'entrevista i esperem que hagis estat molt a gust. Gràcies. Fins ací Converses fora de classe, la teua secció favorita d'entrevistes. Adeu, ens veiem prompte!